Hola, bon dia. El proper mes de març farem una sortida als aiguamolls de l'Empordà i aniran tots els alumnes de primer d'ESO. Bé, els aiguamolls de l'Empordà és un exemple típic d'ecosistema que és un medi natural format per dos components. El biòtop, que és el medi físic, que pot ser aeri o aquàtic, i la biocenosi, que són els organismes animals, vegetals i microorganismes que hi viuen. En aquesta sortida veurem la fauna i la flora més important del Parc dels Aiguamolls de l'Empordà. I anirem en grups de 20 alumnes amb un professor i un monitor i seguirem un itinerari determinat. Haurem d'omplir un dossier i cal que porteu una carpeta o suport rígid per poder escriure. Esperem que tinguem bon temps.